¿no? Esta es otra música. Está más puta que el otro, ¿eh?
gonna do when the flames come up? When it's all gone, I'm totally tired. What's it gonna take to make a dream survive? To come and storm aside. What's gonna save you? I love you. Moltíssimes gràcies. Esta és la nostra proposta d'il·luminació per a aquestes falles de 2015. Molt agraïts que vos hagi agradat i ja sabeu, vos esperem així a la falla Cuba Literato Azorín. Molt bona nit i moltes gràcies. No sé, no sé.